Gràcies, presidenta. Bé, aviat farà un any que en el debat de política general el nostre grup parlamentari va presentar a debat i votació una proposta de resolució que precisament proposava la celebració d'un nou referèndum, pactat o no amb l'Estat espanyol, abans del 2025. El govern, Junts per Catalunya i Esquerra, la van tombar. I ara ens venen cantant les excel·lències de la proposta d'Escòcia per celebrar un segon referèndum. Evidentment, la coherència i la congruència no forma gaire part de l'estratègia política del govern, ni d'Esquerra ni de Junts, darrerament, és evident. Malgrat això, i entrant ja en el text de la moció que ens proposen, votarem que sí al primer punt. Nosaltres sí que amb tota legitimitat i autoritat moral i política podem reconèixer i valorar positivament la decisió, la determinació del govern escocès de celebrar un nou referèndum. I, per tant, nosaltres, en coherència i en congruència, sí que votarem sí al punt primer. Pel que fa als punts segon i tercer, nosaltres ens abstindrem, perquè, mirin, aquesta idealització de la democràcia europea i aquesta idealització de la democràcia al Regne Unit, nosaltres no els hi comprem. Aquestes excel·lències de la democràcia britànica, escolti'm, que li preguntin a Julian Assange, que li preguntin a Irlanda del Nord, escolti'm, que li preguntin a les víctimes sistemàtiques de la política exterior i militar britànica i, escolti'm, que li preguntin a les víctimes de la política colonial britànica encara molt recent, en el segle passat. Per tant, nosaltres aquestes excel·lències que vostès volen cantar contínuament pel que fa a la democràcia europea, i en aquest cas la britànica, ni les compartim ni les podem avalar. I mirin, a més els diem que ens sembla negatiu des del punt de vista de la cultura política que generen en l'independentisme d'aquest país. Perquè, sincerament, cal assumir que Europa ens mira molt poc. Que Europa ens mira molt poc. Europa es mira a si mateixa, mira els interessos dels estats nacionals, mira els interessos del capital, mira els interessos de l'OTAN. En aquests moments, Europa mira com reproduir, consolidar i estabilitzar l'estat quo dels estats i el capital europeu. I cal assumir que davant la perspectiva de la nova crisi i en un context bel·licista i de militarització i de major agressivitat del capitalisme europeu, òbviament Europa no farà altra cosa que vetllar pel seu statu quo. I vostès saben, també com nosaltres, que la política internacional és pragmàtica. Per tant, Europa només ens mirarà el dia que nosaltres exercim i consumem efectivament l'exercici de l'autodeterminació. Només aconseguirem una atenció internacional el dia que nosaltres, per la via dels fets consumats, efectivament exercim l'autodeterminació i autototalem els nostres drets enfront l'statu quo espanyol i enfront l'statu quo europeu. I bé, per acabar ja en aquest minut escàs que em queda, efectivament nosaltres considerem que el referèndum escocès és una oportunitat, és un repte i és una responsabilitat pel moviment independentista català, perquè certament posarà sobre la taula novament, actualitzarà novament sobre la taula, sobre el debat internacional, el fet de l'exercici de l'autodeterminació i dels drets col·lectius de les nacions sense estat. I, efectivament, pot suposar un nou emplaçament internacional a l'Estat perquè reconeixi que aquest conflicte democràtic, aquest conflicte polític, només es resoldrà votant, que només es pot resoldre votant. Però, d'altra banda, també, sens dubte, serà un repte i una responsabilitat pel moviment independentista per tal que posi sobre la taula l'exercici de l'autodeterminació del nostre país perquè s'activi, perquè es mobilitzi de nou per tal d'aconseguir el trencament i la ruptura democràtica amb l'Estat espanyol, pas previ imprescindible per tal de poder entrar en qualsevol escenari que sigui veritablement de resolució democràtica del conflicte votant. Però, certament, aquest referèndum d'Escòcia també és un repte i és un emplaçament i és una impugnació a la política del govern de la Generalitat, d'Esquerra i de Junts, que han portat l'independentisme a un atzucac mitjançant una taula de diàleg inútil i que no porta enlloc, o mitjançant una concertació
amb l'Estat espanyol mitjançant l'agenda del reencuentro. I, per tant, nosaltres, lluny d'estabilitzar, com fan vostès, la situació institucional amb els socialistes i els comuns, aquí i a l'Estat, nosaltres assumim la responsabilitat de ser l'alternativa, de ser l'alternativa que defensa l'alliberament nacional i social d'aquest país i de ser l'alternativa que construeix la unitat popular per activar el moviment independentista cap a la ruptura amb l'Estat. En nom